tarda. Aviam, expliquem-ho. És una de les notícies de la setmana. Continuen les incidències a Rodalies de Catalunya 4 dies després del robatori de coure. Això és una situació insostenible pels milers d'usuaris que han d'agafar el tren cada dia i que ja s'han hagut de buscar la vida. Arran d'aquestes incidències, compte, ha augmentat un 30% el lloguer de cotxes de mobilitat compartida. Això especialment a l'àrea metropolitana de Barcelona. És allò, tu tens un cotxe, què? Que és trist. És trist. És trist arribar a aquest extrem d'haver de compartir cotxe amb algú. Bueno, compartir cotxe tampoc és trist. A mi em sembla trist, a mi em sembla trist. Segons amb qui, no? També... Exacte. És que... Però escolta'm, però potser és una plataforma, no sé, per Tinder i tantes coses... Per conèixer gent, vale, d'acord. A mi el que em preocupa, estic amb el Víctor, és trist i a més a mi el que em fa baixar els braços i em decepciona és el silenci. És a dir, acceptem ja com normal que Rodalies no funcioni, acceptem ja com natural que nosaltres ens haguem de buscar la vida per arribar a la feina. Jo tinc una persona molt estimada que li estan fent un tractament de quimioteràpia i havia d'agafar Rodalies. És a dir, ja no estem parlant d'anar a la feina o d'anar a una cita, estem parlant de circumstàncies vitals com un tractament de quimioteràpia. Aleshores, aquest silenci, a vegades administratiu, aquesta sensació que és el ciutadà que està sol absolutament i que s'ha de buscar la vida, a mi, la veritat, em decepciona, per no dir que m'emprenya. D'acord, estic completament d'acord amb tu, però llogaríeu un cotxe particular si us trobeu, si ho en la situació de necessitar agafar el tren? Jo me'n llogo sol, jo me'n llogo sol. Jo, perdoneu-me, no compartiré cotxe. No, però escolta'm una cosa, dius, tinc consciència ecològica, tinc consciència mediambiental. Ah, bueno, jo me callo. I jo, que vaig amb tren a causa d'aquesta consciència, a més perquè m'estalvio uns calés, ara no puc agafar el tren. Sí, clar, dius, comparteixo cotxes amb desconeguts és una opció. Ho faries, Adam, o...? Jo la paraula desconeguts és una paraula que intento evitar sempre que puc. Jo només vull anar amb persones conegudes. Perquè els desconeguts són això, precisament, no saps què pots esperar, incomoden una mica. Jo compartiria cotxe amb gent coneguda, no desconeguda. Però no amb tots els coneguts. Clar, no. No, no. Hi hauria algun conegut que li diries? No, avui no puc. T'he de dir que pots filtrar bastant, oi, Lara? Pots filtrar bastant a quin cotxe puges. Exacte. Nosaltres hem estat mirant totes aquestes webs de compartir cotxe i el que hem vist és que allà hi fan preguntes de tots colors. I l'objectiu, doncs, és fer encaixar conductors que puguin entaulir una mica de sintonia amb aquells copilots que pugen al cotxe. Ja us dic, hem vist preguntes de tots colors i jo no sé si sou d'aquella gent que li agrada entaular conversa amb desconeguts, em sembla, pel que dèieu ara. No! Jo soc molt fòbica, no. Ma mare sí, ma mare parla amb qualsevol. Però que curiós, tots tres... Perdó, tots som periodistes i a mi quan a vegades em diuen totes parlen amb tothom, no. Jo parlo més aviat poc, sempre faig cara de pocs amics, no sé per què, i no soc precisament antipàtica, malgrat tinc un caràcter agradable, però no acostumo a parlar amb desconeguts. Allò que deia Tennessee Williams de aprofita la bondat dels desconeguts, jo no... Però quines preguntes fan? Fes-nos alguna de les preguntes. Doncs mira, jo crec que aquesta pregunta que us faré ara ja tindreu clara la resposta, però és una de les que més ens ha agradat, que és la de triar si vols conversa o no amb el conductor. Aquest és el nivell d'exquisidesa d'aquestes explicacions. Mireu, un moment, tu has d'anar a la feina i dius, escolta, vols un cotxe? D'acord, digues-hi la teva. A veure. Què et demanen? Doncs et fan especificar si ets una persona que parla pels descosits, si només parles quan et sents còmode, o si directament no vols que el conductor et digui ni hola. Què triaríeu vosaltres? Jo soc la B. La B. Si estic còmode. Jo, per seguretat, posaria la C. Jo també. Perquè la B, Adam, clar, dius... Només parlaré si em sento còmode. La persona que està allà conduint diu, bueno, a veure si se sent còmode i em diu alguna cosa. A veure si arrenca. Que s'esforci. Que malament estem quedant. Perquè això ets, tu tens el teu cotxe i dius, escolta, llogo, bueno, llogo. Sí, llogo, no?, perquè pagues alguna cosa. Sí, es comparteix. Allò, tens els tres seients restants. Però l'espai del cotxe, per exemple, hi ha una cosa que a mi em posa molt nerviós, Agnès. És molt íntim. Jo, per exemple, tinc una tendència natural a perfumar-me molt, ho sento. Aleshores, jo si ja vaig... Fas bé. Aleshores, jo si vaig a un espai on la persona que està amb mi no té els mateixos hàbits d'higiene que jo, que jo potser em passo, sinó uns hàbits mínims d'higiene, jo aleshores ja puc... No. Però un moment, què vol dir mínim? Això t'ho pregunten o no t'ho pregunten? Quants dies de dutxa? Dos dies, tres dies mínims? No, home, dos dies, tres dies no. La dutxa li dura el que li dura. Una dutxa diària mínim. Jo, per mi, el més normal és dues dutxes al dia. Dues, eh? Dues, eh? Dues. Molt bé, molt bé. Ja, perdó, això no es pot dir ara, però... Sobre les olors, no hi ha cap pregunta encara en aquesta aplicació. Hauria de ser-hi. Potser els hi hem donat una idea. Hauria de ser-hi. Però el que sí que us pregunten és sobre la música, perquè sembla que el soroll dins del cotxe és un tema més important del que pensàvem. Per tant, una de les altres preguntes que hem trobat a l'aplicació és que et fan triar si ets aquelles persones que van música a tot arreu, si escoltes música només quan et ve de gust,
i, per tant, el conductor doncs haurà de detectar-ho, o si ets dels que pensa que el silenci és or. No sé què considereu, jo crec que estar sense parlar i, a més, sense música d'una persona desconeguda és molt incòmode. No, jo em quedaria amb la primera, tenint en compte que la Guàrdia Urbana, com recordaràs, Agnès, em va multar l'any passat. Tu? Sí, home, i tant. Per perfumar-te? No. A mi l'any passat no Explica-ho, és que crec que aquest tema pot agafar-me un atac d'ofec. Jo anava a conduir, ho faig resumit, baixava per República Argentina, jo que sóc una persona hiperbòlica i intensa, poso la música a tot drap. Hi havia una patrulla. Un jazz, un jazz fantàstic. No estem parlant de Metallica. Home, categoria, portava... ell, Categoria, efectivament, Amelia, gràcies. Portava un cotxe de la Guàrdia Urbana al costat i em fa així. Vaig pensar, hauràs punxat Tarragona. Surto del cotxe, espantada, que he punxat. I diu, què està fent vostè? I dic, jo no, dic, jo estic conduint i escoltant música. Vostè porta la música a no sé quants decibels. Multa. Ostres. El que jo vaig dir-li a aquell senyor, no puc repetir-ho, perquè els meus pares em van descansar. Pobre Guàrdia Urbana. Eren més decibels que la música, sí, encara. No, però a veure, perdona, o sigui, estaven les... És que mira com broto. Sorprenent, estaven les finestres pujades i em va multar. Així doncs que jo, com que sóc rebel, vaig amb la música a tot arreu i, a més, alta. Jo la veig, no sóc tan radical. Doncs, efectivament, la música és un tema polèmic. El que també és un tema molt polèmic és el tabac, i ara que parlàveu d'olors, sí, doncs... No és polèmic, o sigui, no es negocia, això. No és polèmic perquè no es negocia. No es fuma, punto. No, ja està. Polèmic, mira que ràpid s'ha arreglat la polèmica. Sí, senyor. Doncs, precisament, si vols compartir cotxe, et faran triar si permets que es fumi dins el cotxe, si no vols el tabac ni en pintura, o bé si acceptes fer una pareta per fumar i així, de pas, doncs estires les cames. No sé a què triaríeu vosaltres. Res. Clar, estem anant això, són quarts de vuit del matí, estem anant a feina, no? Sí, home, és la... No pararem a fumar. No pararem. Desconeguts, gent que fuma, gent que posa la música tot rap... Que fa mala olor. Gent que fa mala olor. O molta mala olor, o massa bona olor. No. El tipus Tarragona. Tota... Perdona, massa, que m'aixecaré i m'ensumaràs i veuràs com la teva vida canviarà. Ai, aviam una cosa. Tinc una pregunta, Lara. Aquestes preguntes, qui les ha de respondre? Qui vol pujar al cotxe d'algú que té cotxe, o és la definició del conductor al cotxe? Perquè, clar, jo el que vull saber no és... Jo és a quin cotxe em pujo. És a dir, si això ho respon el que serà el copilot. És a dir, si tu vols llogar un cotxe, ostres, necessito demà anar de Barcelona fins a Lleida, necessito algú que faci aquest trajecte i jo pujar al seu cotxe. Doncs tu respons aquest qüestionari i en funció del que responguis, diguéssim que et donaran un conductor o un altre. Exacte, el conductor diu, mira, doncs jo crec que sóc perfecte. És a dir, no fumo, no poso música i no parlo, que això és el que ha triat aquest copilot. Quan ha de pagar l'Agnès per pujar-s'hi i anar a Lleida? Depèn del trajecte, dels quilòmetres... Exacte, en funció del trajecte, la gasolina que gastis, això és una cosa que varia. I hi ha puntualitat? Vull dir, hi ha una penalització per no puntualitat? És que la puntualitat és molt important quan viatges. Escolta, nois, hem d'anar sols per la vida, trobo... Jo ja vaig sol per això, perquè no respon a ningú. Jo també, ja vaig sol. Hi ha alguna altra pregunta així compromesa? Hi ha una altra pregunta que té a veure amb els animals, més enllà de la música, del tabac, també entren aquí en joc els animals. I hauràs de dir si permets o no que viatgi amb tu una mascota. Per tant, també podràs posar-te una mica tiquis-miquis i decidir en funció de l'animal que hi hagi en aquell cotxe. Vosaltres faríeu un viatge... La Sílvia sí que vol deixar tots els animals dins del seu cotxe. Jo, de fet, quan viatjava amb la meva bebè en Pau Descansi, escolta, jo era feliç, perquè a més li encantava la música, feia bona olor. Millor la meva gossa que moltes persones. Feia bona olor, ho sospitàvem ja. No, ella també feia bona olor, perquè la perfumava abans de sortir. Però si jo vinc amb una... Depèn de la mascota. Com era aquella dit? Home, a veure... Tens una tortuga, no molesta ningú, però tens un cavall, no el portaràs amb ella. No, home, no. Mira, l'altre dia vam portar aquí un animal que semblava inofensiu. La fura. Si jo entro en una fura amb el teu cotxe, què? Home, les fures, ojo amb les fures, tu. No, semblava inofensiva, i ho va ser, es van comportar molt bé. Però olor, olor, olor... Desprenen. Una olor. Una presència. Ja si fos tot el que siguin gossos, gats... Però també és veritat que no pujaria mai a un cotxe compartit d'algú que no li agradin els animals. Ho preguntaries abans, eh? Jo preguntaria a vostè, li agraden els animals? Doncs que sàpigues que és això, aquest sistema d'aquestes xarxes per compartir cotxes i tal, ho estan petant aquests dies davant la inoperància de la xarxa de Rodalies i la necessitat que té la gent de moure's. Gràcies, Lara, que vagi molt i molt bé.